un tomàquet. Així, aixà, per aquí, per allà. I després, segueix sent un tomàquet. És orgànica, val marró, com les restes de menjar i petites restes vegetals. Si el tomàquet val marró, es transforma en compost per fertilitzar el sòl. I, per tant, el tomàquet un altre cop bé. Si hi va, bé. Si no hi va, no bé. Fàcil. Com reciclar els residus orgànics. Generalitat de Catalunya.